d'això sap molt també Carles, un professional del món del conte que, com ell es defineix, és dúctil i és com l'or, encara que du queix menys groc, és evident que no és groc, i que menys buscat també. Es proposa una volta al món, continuem viatjant, una volta al món en 5 contes. Carles Cano. Però com que només tinc 20 minuts, us contaré només un d'eixa volta al món en 5 contes. Mireu, cada contador té les seues manies o rituals a l'hora de començar a contar, i el meu ritual a l'hora de començar és fer una cosa que fan els contadors americans quan comencen, que és un cric-crac. Quan es diuen cric, els que escolten contesten crac. Quan es diuen crac, els que escolten contesten cric. Fan això per 2 motius. El primer, per a que tot el món estigui concentrat i sàpiga que la història va començar. I el segon, com una espècie de paraules màgiques per a obrir la porta dels contes. Perquè els contes obrin una porta a un món fantàstic en el que qualsevol cosa, per rara, per estranya, per increïble que us parega, pot succeir, pot passar. Per a que tot el món sàpiga que va entrar en aquest territori on van a passar coses increïbles. En totes les llengües del món hi ha paraules per a obrir aquesta porta. I en castellà diem, havia una vez. I quan tu dius, havia una vez, tot el món, pling, planta les orelles, perquè sap que van passar coses increïbles. En anglès diuen exactament el mateix, però en anglès, once upon a time. I en francès igual, però en francès, il était une fois. En àrab, Ken i Ameken, Fahadi és the man. En japonès diuen, Mukashi, Mukashi. En polonès diuen, Dafna, Dafnotem. En romanès diuen, Afosto data, Canicho data. En búlgar diuen, Imashet no breme. En alemany, que són un poc secs, diuen, Esbala, animal. En italià, que són molt exagerats, diuen, C'era una volta. En portuguès, que són molt suaus, Érase una vez. Ella va obrir uns ulls com a plats i immediatament la neurona més llesta, més sabuda que tenim en el nostre cervell començà a pitar pip, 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 i li va avisar que ja podia menjar perquè algú li havia mostrat una estrella que no havia vist mai ningú abans i que ja podia menjar i que allò que tenia davant dels nassos era una poma i que les pomes es mengen, de manera que quina fam que tenia. Se'n va anar corrents a parlar amb son pare, a dir-li que per fi algú li havia mostrat una estrella que mai abans havia vist ningú. I son pare estigué content de canviar aquell sac de monedes d'or que al capdavall no eren més que això, monedes d'or, per la vida de la seva filla, la princesa, que ella veia com s'apagava. I diuen i conten, i diuen que aquella princesa va créixer en estatura, cap als costats, cap a davant, en totes direccions, i també va créixer entrellat. I pensar que mai de la vida tornaria a fer una estupidesa com aquella, que allò no havia sigut més que un caprici de xiqueta rica, posar en perill la seva vida d'aquella manera. I conten també, i diuen, que quan ja havia crescut en totes direccions i també entrellat, va organitzar un ball, i aquell ball es va presentar aquell pastor, ara amb robes riques, però ella immediatament el va reconèixer i va pensar, ostres, aquell no és el pastor que una vegada em va portar una estrella que no havia vist mai ningú, i els ulls li feren cling, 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 estrelletes, però amics i amigues, això és part d'una altra història i temps hi haurà per a